Hola, mans de l'art. Anem a analitzar la Casa Milà, també coneguda com La Pedrera, la darrera obra civil dissenyada per Antoni Gaudí. Situada al Passeig de Gràcia número 92, el projecte data del 1905-6 i l'acabament de les obres cap al 1910. Es tracta d'una obra projectada als 54 anys, quan Gaudí ja havia assolit un estil propi i una manera de fer independent respecte als estils històrics. És la seva darrera obra civil i una de les més innovadores en els aspectes funcionals, constructius i ornamentals. És la quarta i última de les obres que Gaudí realitzà en el Passeig de Gràcia, l'avinguda més important de la ciutat. Les dues primeres, avui desaparegudes, van ser la farmàcia Gibert del 1879 i la decoració de la sala del bar Torino del 1902. I la tercera va ser la casa Batlló, 1904-1906. Pel setembre del 1905 es van demanar a l'Ajuntament els permisos de demolició d'una antiga construcció de tres pisos. I el 2 de febrer de 1906 se'n presentà el permís d'obra signat per Gaudí. El terreny feia 34 per 56 metres i era ocupat per un xalet amb jardí. D'acord amb els plànols presentats per Gaudí, les dimensions de l'edifici que es proposava construir era de 10,05 metres de llargada al Passeig de Gràcia, 20 metres al xamfrà i 42 metres i mig al carrer Provença, amb uns 1.620 metres quadrats de superfície del solar i 1.323 metres quadrats de superfície edificada deduint-ne els patis. Denominada oficialment Casa Milà, per haver estat una iniciativa immobiliària d'aquesta família, que també hi va establir la seva residència, popularment és coneguda amb el sobrenom de la Pedrera, que al·ludeix, irònicament, al seu aspecte extern molt semblant al d'una pedrera oberta. Abandona el rigor ortogonal del Pla Cerdà i la seva proposta integra dos edificis, l'un amb accés pel carrer de Provença i l'altre amb accés pel xamfrà del Passeig de Gràcia. L'immoble, que consta de soterrani i semisoterrani, planta baixa, 5 pisos, planta de golfes i terrat, estava destinat a habitatges i es resol al voltant de dos patis interiors, un de circular i un altre d'ovalat, que es comuniquen entre ells, i cada una de les plantes es divideix en quatre habitatges distribuïts de manera que tots ells donin a una façana exterior, la del carrer o la de l'interior de la mansana. Col·laboraren amb Gaudí l'arquitecte Josep Maria Jujol, els germans Badia pel que fa a la forja, la foneria Manyac a la serralleria, Escofet als paviments, Joan Beltran al modelisme i el constructor Josep Bayo. Figuren al catàleg del Patrimoni Artístic de la ciutat de Barcelona des del 1962 i va ser declarada Monument Històrico-Artístic d'Interès Nacional per l'Estat espanyol el 1969. I l'any 1984 la UNESCO va escollir entre una llarga llista de monuments presentada pel govern espanyol 7. L'Alhambra i el Generalife, la Mesquita de Còrdoba, la Catedral de Burgos, el Monestir de l'Escorial i el Palau Güell, el Parc Güell i la Casa Milà. Tan important és l'obra de Gaudí i aquesta casa de pisos situada en una cantonada de l'Eixample barceloní? Pel que fa a la seva ubicació, s'alça el número 92 del Passeig de Gràcia, xamfrà Provença. Es tracta d'un indret estratègic i rellevant per diferents motius. El Passeig de Gràcia s'anava consolidant com l'eix fonamental de la dreta de l'Eixample. El carrer Provença havia marcat fins al 1897 el límit que separava Barcelona de Gràcia. Al bell mig de l'encreuament es va situar la Font de Ceres, obra de l'escultor Celdoni Guixà. Des d'aquest punt, les tropes del general Gaminde van bombardejar la plaça del Rellotge de Gràcia per fer enmudir la campana de la parròquia, que no cessava de dringar durant els avalots provocats per una lleva de minyons de Gràcia el 1870.
I en aquest mateix indret hi havia les barraquetes dels burots que cobraven l'impost municipal dels productes que entraven dins del límit barceloní. Pel que fa a l'encàrrec, l'encàrrec li va fer Pere Milà i Camps, aconsellat per Josep Batlló. La seva dona, Roser Segimon i Artells, no era tanmateix gent partidària de Gaudí. No va, per exemple, acceptar l'escultura de Mani que havia de coronar l'edifici i va pleitejar contra l'arquitecte per una qüestió d'honoraris i va destruir tota la decoració que li havia escampat pel pis. Pere Milà i Camps pertanyia a una de les famílies més distingides de Catalunya. Es casà en segones núpcies amb Roser Segimon, vídua de Josep Guardiola, un indià enriquit que va llegar a la seva dona una herència important. La construcció de l'edifici va ser complexa i plena de problemes econòmics, ja que Gaudí ultrapassà les previsions pressupostàries. Morts Gaudí i Pere Milà, Roser Segimon decidí substituir del seu pis la decoració interior proposada per Gaudí per un artificiós estil Lluís XV. Pel que fa al sistema de construcció, val a dir que és d'una gran complexitat estructural, ja que no té parets de càrrega, sinó que tot l'edifici s'aguanta sobre les columnes de pedra o de maó i un entramat metàl·lic. Desapareix, doncs, el concepte de façana a l'estil tradicional. Però, tot i les seves anticipacions, suport sobre columnes i edifici antifaçana amb planta lliure, no aconsegueix fixar un model o prototipus de residència. Té una estructura de pilars de pedra i totxo i d'una trama de jàsseres i biguetes de ferro que s'anticipa a la planta lliure Le Corbusiana. Així, va poder eliminar els murs de càrrega i distribuir l'immoble amb molta més llibertat i construir una façana autoportant que es connecta a l'estructura de vigues i pilars mitjançant tirants de ferro, per la qual cosa pot ser molt més lleugera, tenir més obertures i accentuar les formes ondulants de la seva superfície. La tradicional estructura rectilínia de murs de càrrega, formats per sistemes de crugies paral·leles, fragmentava els interiors i limitava les comunicacions amb l'exterior. Amb el sistema de planta lliure formada pels pilars i les jàsseres, Gaudí aporta un nou plantejament a l'edifici, gràcies al qual va poder treballar amb molta més agilitat els interiors i els exteriors de l'immoble i dotar els habitatges d'una diversitat i d'una variabilitat fins aleshores inexistent. Per això, res no és uniforme en aquest edifici. Les plantes són diferents, la distribució dels pisos canvia i la seva configuració és diversa. També va poder agrupar els petits patis de ventilació distribuïts en cada planta en dos de grans i centrals que organitzen tota la planta i en faciliten una millor il·luminació i ventilació. El mètode de treball consistia en l'elaboració de maquetes de guix a diverses escales. Joan Beltran va modelar una maqueta de la façana, diverses maquetes de les sortides de les escales i de les xemeneies i els entrants i sortints de l'edifici. Tot l'edifici va ser acuradament treballat per Gaudí sense cap mena d'improvisació. A partir de la maqueta de guix, la façana va ser cisellada per punts, transportant l'escala a un volum real. Quan els blocs de pedra eren situats al seu lloc, Gaudí en controlava personalment l'ajust final, dirigint els picapedrers fins al darrer retoc, de manera que les ondulacions, els entrants i sortints, encaixessin tot respectant la seva idea d'unitat. Pel que fa a la façana, la pedrera rep el seu nom per l'espectacular façana de pedra. Com una gran onada que emergeix en ple Passeig de Gràcia, és com una gran escultura de 30 metres d'alçada i 84 metres d'extensió. La façana i els acabaments tridimensionals de la coberta són els elements més visibles d'aquesta construcció.
Malgrat la seva solidesa, sembla que hagi estat modelada amb argila, utilitzant les empremtes dels dits per crear un relleu de ritmes ondulants que juga amb el contrast dels positius i els negatius. La definició i el disseny d'aquesta façana són producte d'una evolució molt llarga i de molta dedicació. Si observem els primers dibuixos que se'n conserven, planta i alçat que es van presentar a l'Ajuntament de Barcelona al febrer de 1906 per aconseguir el permís d'obra, veurem que la façana que proposava Gaudí encara té molt a veure amb les solucions emprades a la Casa Batlló, joc de balcons i tribunes que es distribueixen seguint uns ritmes regulars, però encara subjectes a l'esquema clàssic de finestra i balcó. Però en una maqueta de guix, realitzada per Joan Beltran el 1910 i de la que se'n conserva una fotografia d'Aleu, per ser exhibida en l'Exposició Internacional de París del 1910, el concepte ja és tot un altre. No es tracta només d'obrir orificis a la façana per il·luminar i ventilar l'interior de l'edifici, sinó que es vol realitzar una gran façana que, per ella mateixa, tingui un ritme aconseguits combinant els plens i els buits, la solidesa de la pedra i la lleugeresa de les obertures, siguin finestres, tribunes o balcons. És el suport estructural de l'edifici el que permet aquesta solució, ja que allibera la façana principal de les funcions de mur de càrrega, atribuint-li simplement les de mur cortina. Gaudí alterà el tractament regular de les façanes basat en una simetria formulada a partir de l'eix central de la porta principal i en una variació de les alçàries que decreixen a mesura que l'edifici ascendeix. L'espectacular façana de la Pedrera compleix una funció essencial: crear la sensació d'una massa única que se sosté pel ritme de les ondulacions. No hi ha línies rectes ni plans regulars. Treballa constantment amb superfícies tridimensionals que van dotar l'edifici d'una carnositat mòrbida, plena de relleu, vida i aspectes canviants. Hom pot observar les variacions d'aquesta façana al llarg del dia i les mutacions que experimenta al llarg de l'any. El sol de llevant acusa la volumetria de la façana, que es va fent més plana al migdia i recupera la seva plenitud quan el sol és a ponent. Els esvorancs i les tribunes produeixen un contrast entre les superfícies còncaves i les convexes, que canvia constantment en funció de la situació del sol. No hi ha dos moments iguals ni un sol punt de vista privilegiat. És interessant observar els perfils ondulants o el rictus labial que recorre horitzontalment l'edifici i que delimita la part de llum i la part d'ombra de la façana alhora que separa les plantes. Els grans voladissos de la façana responen a la necessitat de crear ombres per protegir-se del sol. Cal tenir present que els edificis de l'Eixample, situats a la dreta de la zona de muntanya, són els que tenen més sol. Cada planta és diferent. No hi ha cap altre mur que les façanes i els tancaments dels patis. La façana es va fer amb pedra de Garraf, a la part baixa, i de Vilafranca, a la de dalt, amb talla de gra gruixut sense polir. Els arcs i les columnes que fan de suport estan integrats de tal manera que no hi ha cap mena de discontinuïtat. La façana no és un recobriment, sinó una estructura de porxos superposats que es podria aguantar per ella mateixa. Està unida a la resta de la casa per unes bigues de ferro encastades a la pedra. Cadascun dels carreus i blocs de pedra de la façana estan engalzats damunt uns elements metàl·lics que surten de les bigues del forjat. Gràcies a aquest procediment, Gaudí pot atorgar a la plasticitat tanta importància com a la funcionalitat. Anem a veure ara la façana posterior. Gaudí va concebre la Pedrera sense oblidar cap dels seus detalls. Per això és important observar la façana que correspon a la part posterior de l'edifici, visible només des de l'interior del bloc
que configura la Mansana, Passeig de Gràcia, Rosselló, Pau Claris, Provença, o des d'un petit balcó al qual s'accedeix des de la planta baixa. Tota la força i el ritme sinuós que caracteritza les parets, els cels rasos i els elements ornamentals d'aquesta casa apareixen també a la façana posterior, encara que, en aquest cas, amb més contenció. Si l'anterior és de pedra picada, a la posterior, sobre les parets en moviment, es va aplicar un arrebossat de calç amb una coloració marró de to força rogenc. És especialment interessant el plec provocat pel xamfrà Passeig de Gràcia Provença, que Gaudí resol subtilment canviant la profunditat de les terrasses i amb un enginyós joc de baranes de ferro igualment sinuoses, tant en el traçat com en la col·locació. Pel que fa a les baranes de forja, les complexes i expressives reixes dels balcons són de ferro de forja elaborades als tallers dels germans Badia. El nivell de les terrasses és una mica més baix que el de les habitacions i així les reixes no impedeixen la vista lliure del carrer. Les formes ondulants i sinuoses de la façana es complementen en els balcons amb unes baranes treballades a partir de ferros reciclats. Reixes, baranes, bidons, etc., que a la manera d'un collage, Gaudí reblava fins a construir unes formes inspirades en la vegetació del mar o de la muntanya, peces d'escultura abstracta que ens remeten a un món vegetal, potser un fons marí ple d'algues. Sovint es compara aquestes formes abstractes al món de les algues, com si Gaudí hagués volgut fer sortir de les roques una vegetació natural que enriquís els ritmes d'aquesta gran superfície. Tot i les diferències que hi ha entre aquestes baranes, presenten una gran unitat de tractament i de concepte. Són escultures abstractes que anticipen la manera de fer de Juli González i de Pau Gargallo. Pel que fa als accessos i a l'escalinata, les comunicacions verticals de l'edifici són tres escales i els bucs de dos ascensors. Els ascensors estan situats a l'esquerra de l'entrada del Passeig de Gràcia i a la dreta de la del carrer de Provença. Només es comuniquen amb els replans tribuna que donen accés a les portes emplaçades a dreta i esquerra de cada planta. Les cabines són de fusta, amb poms de llautó. Disposa d'un banc de descans que originàriament també tenia braços. No hi ha cap relació entre els replans servits per l'ascensor i els servits per les escales, perquè aquestes, enteses com auxiliars o de servei, estan situades en la part posterior dels habitatges, arran de les parets mitgeres. Les escales no són rectes ni planes, sinó que obeeixen a superfícies guerxes i variables al llarg del seu recorregut. L'escalinata principal té forma de serp, segurament per aprofitar la llum natural i solucionar el problema del muntant d'escala, que creua i talla algunes finestres. Les baranes estan treballades amb cintes de ferro, torsionades i unides amb reblons que segueixen un moviment ondulant. La porta principal, de vidres irregulars, és de ferro de forja i les obertures més grosses són a la part de dalt, que és on hi ha més penombra. Sembla que Gaudí es va inspirar en la closca d'una tortuga. A través de les suggerents formes alveolades que configuren aquest trencadís de vidres transparents, talla les corrents d'aire i ens convida a entrar a l'edifici com si es tractés d'una galeria o d'un paisatge. Va ser construïda pels manyans d'Astilleros Morell i subministrada per la ferreria i casa de construcció de Joan Torres i Guardiola. Gaudí volia facilitar la comunicació entre l'interior i l'exterior, per la qual cosa, en una època en què no disposava de grans llunes de vidre, encaixa, a partir de models animals i vegetals, un conjunt de formes irregulars que creen una trama de vidres petits i protegits a la part baixa, on hi ha més risc de trencament, i més grans i lluminosos a la part alta. Aquesta estructura actua de reixa i de porta, practicable en la part central pels automòbils i en les parts laterals pels veïns.
Els recintes de cel obert no són buits, absents d'arquitectura, sinó que són part essencial d'aquesta. El ple i el buit formen una unitat indissociable i per això Gaudí els tracta amb la mateixa cura, trencant amb els models característics de l'Eixample, que marcaven una gran distància entre el de dins i el de fora, i va establir una harmoniosa comunicació entre el carrer, els amplis accessos a l'edifici i els seus patis centrals. Si observem la part construïda, són els seus 74 pilars els que esdevenen els eixos rectors de l'edifici. Si observem la part no construïda, veurem que són els patis els que actuen com a eixos articuladors dels espais. El diàleg entre estructura i forma és constant. Els patis tenen una dimensió màgica, accentuada per la integració que Gaudí fa de la llum, la decoració, el color i les formes. Mirar l'interior dels patis des del terra cap amunt o mirar-los des de la coberta cap avall és una experiència suggerent que ens permet entendre que Gaudí concebia l'arquitectura d'una manera tridimensional i no només des dels punts de vista exteriors. El pati de les flors, Passeig de Gràcia, i el pati de les papallones, del carrer Provença, són dos patis oberts de grans dimensions que de forma orgànica organitzen tota la planta. Els vehicles entraven per les portes principals i circulaven pels grans patis comunicats entre si, baixant per la rampa fins al soterrani. La peculiaritat d'aquests patis és la disposició de les finestres, que faciliten la ventilació i l'entrada de llum natural als habitatges. I a les parets, pintures murals a tot color amb motius florals, escenes mitològiques i detalls policroms. Pel que fa al soterrani, el terra dels patis se sosté sobre pilars lleugers de ferro colat. En el cas del pati el·líptic de Provença, les vigues i jàsseres segueixen una disposició tradicional, però en el cas del pati cilíndric del Passeig de Gràcia, Gaudí aplica una de les seves solucions més enginyoses. Utilitza una original estructura metàl·lica de ferro en forma d'estrella o de pop de 14 braços o de roda de bicicleta, formada per dues jàsseres cilíndriques i concèntriques, tensades per unes vigues radials que en la part exterior procedeixen d'un mateix punt i que en el cilindre central s'entreguen a la part alta i baixa de la jàssera corbada. D'aquesta manera treballen en tensió i compressió i traven en una sola peça una estructura de 80 cm d'alt capaç de suportar una superfície de 12 metres de diàmetre, el pati cilíndric, que és, a més, una de les peces més boniques de la pedrera. Els soterranis estan concebuts com a cavallerisses i magatzems, però els automòbils començaven a desplaçar els cotxes de cavalls i els soterranis foren habilitats com a garatges. Es comenta que el fabricant Feliu, propietari d'un gran Rolls, obligà a modificar un pilar perquè el xofer pogués estacionar-lo al soterrani. El sostre és una estructura metàl·lica que recorda els sistemes de sosteniment dels sostres de les criptes gòtiques amb la gran clau de volta central. Planteja, doncs, per primera vegada la idea de l'aparcament subterrani, amb espai suficient per situar-hi els vehicles de tots els residents de l'edifici, que es comunicava a través d'escales auxiliars adossades a les mitgeres amb cadascuna de les plantes de l'immoble. Una llegenda parla que Gaudí havia previst una rampa helicoidal des del soterrani fins a l'última planta de l'edifici, de manera que els cotxes poguessin pujar al replà de cadascun dels habitatges. D'aquesta idea, només en resten les dues escales de base helicoidal que permeten passar del nivell del carrer a la primera planta, la residència dels propietaris, i la rampa d'accés al soterrani. Entorn dels semisoterranis i de sota el carrer, hi ha un túnel que encercla tot l'edifici, pel qual s'estenen totes les canalitzacions de serveis, tant els desguassos com les canonades de gas i els cables elèctrics. Passem ara al terrat i a les xemeneies. Una de les parts més característiques d'aquest edifici és el conjunt format per la golfa i el terrat.
Aquesta part de la pedrera va ser construïda totalment fora de les ordenances vigents a la seva època. Sobresurt l'alineació establerta per l'Ajuntament de Barcelona i ocupa uns volums no autoritzats en aquell moment. L'any 1909, una comissió municipal va examinar in situ les il·legalitats de Gaudí i va obrir un expedient a l'arquitecte i a la propietat. Finalment, entenent que es tractava d'un edifici de caràcter monumental, no es podia enderrocar i es va autoritzar la seva permanència. Aquesta coberta posa ordre a la disbauxa d'elements que remataven els edificis d'aquella època. Aleshores, el terrat era considerat com una mena de terra de ningú, una zona per als mals endreços. Les caixes d'escala, les xemeneies, els trasters, les torres de ventilació, les lluernes, els dipòsits d'aigua, els galliners i els colomars es disposaven arbitràriament a la part alta de l'edifici. Gaudí, per contra, va buscar una solució harmònica entre els ritmes de la façana i l'acabament de la coberta. Gaudí proposava que la golfa de la pedrera i tots els elements que configuren el seu terrat actuessin respectivament com una cambra protectora de l'edifici i una coberta que el dignifiqués i el personalitzés. Els seus elements principals, badalots o caixes d'escala, torres de ventilació i xemeneies, se situen seguint la forma i el ritme ondulant de la façana principal. El terrat, doncs, concorda amb la façana. Per això les baranes d'obra del terrat són també ondulants i segueixen una línia corba, el punt d'inflexió de la qual va variant. Les que miren al mar són d'una sinuositat més suau i més baixes, al contrari de les que miren a la muntanya, que són més altes i acusades, seguint els ritmes de la serra de Collserola. El terrat és construït sobre unes golfes formades amb arcs parabòlics de diferents alçades, en funció de la irregular amplada de la planta, i això es tradueix en petites terrasses unides per escales. D'aquesta manera, en constar de superfícies petites, s'evita que es produeixin esquerdes al terrat a causa de la dilatació i contracció. I domina un conjunt de dicles que corresponen a tres tipus de construccions: els badalots, o part superior de les caixes d'escala, les torres de ventilació i les xemeneies. Quan Gaudí va deixar enllestit l'edifici, emergien del terrat sis badalots, dues torres de ventilació i set xemeneies. Al terrat s'hi puja per sis badalots, són els elements de major volumetria, d'interior troncocònic i escala de cargol, i exterior compost de formes geomètriques, helicoïdals, que acaben amb la creu de quatre braços. Les sis caixes de l'escala són totalment diferents les unes de les altres. Els quatre que donen el Passeig de Gràcia, pel fet de ser més exteriors i molt visibles des dels carrers, tenen un tractament més acurat, treballat en trencadís de fragments de pedra, marbre o rajola ceràmica esmaltada. Els dos badalots interiors, que són menys visibles, solament estan arrebossats i pintats, del mateix color que les parets interior de les baranes. La seva funció és caixa d'escala que comuniquen la golfa amb el terrat, ventilacions que ajuden a renovar l'aire de la golfa, aixopluc en la seva part alta dels dipòsits de l'aigua per tal que en baixar aquesta tingui més pressió. Utilitza formes corbes i a causa de la seva concavitat, la seva convexitat i la seva forma cònica alleugereixen l'edificació. Gràcies al domini dels materials i de les formes, aquestes caixes d'escala, malgrat tenir una gran volumetria, no resulten pesants ni excessivament dominants. La façana acaba sense cap coronació. Senzillament la remata una línia còncavo-convexa, però per dotar-la de més expressivitat, aquesta línia es retalla sobre el cos de les golfes, que acaben amb una altra línia ondulada sobre la que destaquen el joc fantàstic de les torretes, de les xemeneies i d'altres elements recoberts de ceràmica. Així,
Les ondulacions a la façana estan subratllades per una darrera onada obtinguda per la línia de coronació de les golfes. Trobem, doncs, la façana uns metres més enrere les parets de tancament de la mansarda i una mica més enrere la construcció dels badalots. Si observem la plasticitat d'aquestes formes, veurem que juguen sempre amb ondulacions i relleus, que cap d'elles és plana, la qual cosa li dona molt contrast i que sempre tendeixen a una esveltesa ascendent, característiques que també trobem en les dues torres de ventilació situades arran del pati central de la mansana. D'aquestes dues sortides d'aire, també en van fer unes maquetes de guix a escala 1-10, una de les quals es conserva a la Càtedra Gaudí, que ens fan veure com la generació de formes complexes articulades entre elles, tant a nivell artístic com a nivell compositiu, permeteren a Gaudí dissenyar uns volums insòlids que igual poden fer referència a formulacions geomètriques, sinuositats de la cinta Mèbius, o vegetals, la panotxa, com a formes artístiques. Finalment, cal citar les xemeneies, que en alguns casos utilitza exemptes i en d'altres, a fi d'evitar la dispersió d'aquestes sortides de fum, agrupades en manolls de 3 o 4. Sempre les fa girar sobre elles mateixes. Les arestes de les xemeneies estan tornejades, de manera que el fum, tornejat dins del tub de terrissa, puja ràpid cap enfora en forma de remolí. Les remata amb uns capellets de forma de cupulí que protegeixen la sortida dels fums. Un d'aquests conjunts de xemeneies agrupades és recobert amb vidres verds d'ampolles antigues, en una original versió del trencadís, per al qual Gaudí aprofita els culs i colls d'ampolles i deixa que el vidre actués tant de protecció impermeabilitzant com de nota de color. El sistema constructiu de tots aquests elements parteix d'unes voltes de maó de pla aplicades amb un o dos gruixos segons les zones i unides amb morter o ciment, que adopten diferents formes geomètriques corbes, parabòliques, helicoidals, troncopiramidals. Els badalots estan travessats per un eix cilíndric que suporta en la seva part alta el dipòsit de l'aigua i aixopluga les canonades ascendents i descendents. Entre aquest eix cilíndric i les parets de la caixa d'escala, també cilíndrica, recolzen l'escala de cargol que comunica la golfa i el terrat i els paraments exteriors guerxos, suportats alhora per parets perpendiculars de maó que actuen com costelles, que eren finalment recoberts de trencadís o lliscats amb morter de calç i guix. En els badalots de façana se sobreposaven fragments de marbre o de ceràmica seguint la solució del trencadís ja emprada al Palau Güell, la Casa Batlló i el Parc Güell, és a dir, trossejant irregularment rajoles que procedien de fabricacions defectuoses de ceràmiques antigues o d'enderrocs que Gaudí reciclava en una infinitat de jocs decoratius. A la pedrera aplica una gamma gairebé monocroma, només tonalitats molt suaus de blancs, grocs, beixos, blaus, per a subratllar-ne les formes. Pel que fa a les golfes, el 1954 la golfa va ser transformada en apartaments de lloguer i només la restauració efectuada entre el 1987 i el 1996 ha permès la seva recuperació. La planta de la golfa presenta una solució estructural construïda a base de 270 arcs parabòlics diafragmàtics i voltes de maó de pla assegurades per l'embigat dels forjats de l'últim pis. Malgrat la sensació d'unitat que es percep a l'interior dels aproximadament 1.300 metres quadrats de superfície de les golfes, la disposició, l'alçària i l'amplària dels arcs deixa veure remarcables diferències que es reflecteixen en el terrat, les variacions de nivell del qual són salvades mitjançant un joc de graonats que segueixen el ritme ascendent i descendent dels arcs. Gaudí aplica la fórmula dels denominats arcs equilibrats, generalment de perfil catenari, que permeten un perfecte repartiment de les càrregues. No tenen punts de tensió i fan treballar els maons a compressió, transformant l'arc en una estructura unirresistent. Per acabar de travar el conjunt dels arcs, Gaudí realitzà un eix longitudinal de tres fileres de maó que els uneix per la seva clau
i actua a la manera d'estèrnum dels diferents arcs costella. Tot plegat deriva d'un aprofundit estudi dels arcs gòtics, de les voltes a la catalana i de la forma que hi adopten les cadenes quan són suspeses pels seus extrems. Aquesta planta està tancada amb envans de rajola inclinats que actuen de solera i que tenen una disposició regular o garxada, segons la situació dels arcs interiors, i que formen una mena de mansarda recoberta en la seva part exterior amb pedra d'ull de cona. La golfa és una peça arquitectònica independent, una mena de construcció sobre una altra construcció. És el casquet que protegeix l'immoble de la intempèrie i alhora li dona un acabat atípic, seguint la tradició de la golfa catalana, pròpia de les masies i les cases pairals. Gaudí situa un espai de protecció de l'edifici, una cambra aïllant, protegeix tant de la calor a l'estiu com del fred a l'hivern, i en lloc de construir-la amb parets i vigues, aplica els seus arcs que li oferien una qualitat estètica diferent, a més de tenir un baix cost i ser de fàcil execució. Amb l'objectiu de conservar al seu interior un microclima derivat de l'escalfament dels maons i del sol que entra per les finestres a l'hivern i de crear un corrent d'aire que renovi la calor concentrada a l'interior de la golfa i regeneri la seva atmosfera a l'estiu, Gaudí projectà un sistema de finestres que s'havien d'obrir o tancar en funció de l'època de l'any. Empra de forma alterna dos tipus de finestres, unes de 50 per 50 centímetres situades a nivell dels ulls entre arc i arc, i unes altres de més petites, variables segons l'emplaçament, que ubica a la part més alta d'aquestes parets, amb el que aconseguia il·luminació ambiental i punts de ventilació de la galeria, lloc ideal per a ubicar-hi els safareigs i els estenedors, tal com va preveure Gaudí. Exteriorment, trobem un camí de ronda que Gaudí situa entre la golfa i la barana de la façana, que permet recórrer perimètricament tot l'edifici. Està cobert per uns cupolins de perfil parabòlic i coronament apuntat en quatre punts, emplaçats en els dos extrems de la façana i en els girs del xamfrà. Els paraments de la mansarda estan revestits amb lloses de pedra d'ull de cona i la superfície dels cupolins amb fragments de trencadís. Les finestres que donen a l'exterior estan protegides mitjançant unes viseres que faciliten l'entrada d'una llum indirecta i alhora actuen com a protectores contra la pluja. Gaudí no pot ser considerat un arquitecte modernista, tot i que ha participat d'aquesta onada cultural, sobretot pel que fa a l'ornamentació de les seves obres i a l'ús de materials i tècniques artesanals: escultors, paletes, estucadors, guixaires, pintors, ferrers, metalistes, fusters. A la façana principal, el repicat de les formes sinuoses de cada bloc de pedra, les lletres i els elements ornamentals de l'acabament de la façana, són treballs molt acurats que Gaudí confià a Carles Mani i a Joan Matamala, que també van actuar de modelistes de les maquetes dels badalots i van cisellar les grans columnes de la planta noble. El paviment va ser resolt amb lloses d'hidràulic, plaques de pedra de la Sénia, parquet estrellat de roure i faig, i també amb les famoses rajoles hexagonals que combinen les formes d'un pop, una estrella i un cargol de mar, dissenyades personalment per Gaudí per a aquest edifici i produïdes per l'empresa Escofet. A l'interior dels habitatges hi tenen un paper molt important els cels rasos i les motllures de tots els arcs interiors i portes que Gaudí realitzà utilitzant els elements més usuals dels guixaires: canya, guix i estopa. En els cels rasos juga amb la idea de donar continuïtat als ritmes ondulants de la façana. Les pintures dels vestíbuls, pintats a l'oli sobre superfícies de guix, no participen del grau d'innovació que caracteritza l'edifici i tenen un paper essencialment ornamental dins d'una línia academitzant. Són obra del pintor Aleix Clapés i s'inspiren en uns tapissos del segle XVI de tema mitològic que es troben al Palau Reial de Madrid. Alguns fragments de les parets del pati de Provença són atribuïts
al pintor Xavier Nogués. Pel que fa a les parets de les escales de servei, van ser pintades a l'estuc, verd en la seva part alta i ocre en la part baixa pel pintor industrial Lluís Morell. El poc interès d'aquestes pintures s'ha atribuït a que van ser realitzades en els moments més problemàtics de la relació entre l'arquitecte i la propietat, o al fet que la idea de Gaudí era cobrir-les amb trencadís. Els treballs de forja són molt importants a la pedrera. Es dona un diàleg entre els embulls metàl·lics treballats com a collage escultòric i la pedra groguenca de la façana que accentua els ritmes de la seva composició i alhora aporta el contrapunt que dona vida i moviment al conjunt. Elaborades als tallers dels germans Badia, Gaudí dirigia personalment els treballs de la forja. D'entre les restes de ferralla de rebuig, seleccionava aquells elements que li podien ser més útils i combinava planxes, barres i cadenes en una acumulació insòlita com a complement de l'arquitectura i com a aportació ornamental. Les reixes dels semisoterranis són famoses. Les més senzilles consisteixen en serpentines de ferro que experimenten torsions helicoïdals i que presenten una organització en forma d'eixamplaments i unions a manera aproximada de rombes. Les més complexes presenten la serpentina de ferro contínua i gairebé enredada amb la superfície de la cinta girada ara cap a un costat, ara cap a l'altre, una ara cargolada. I tot el conjunt està inclinat cap a una banda com si un moviment de la façana hagués aixafat la finestra i amb ella la reixa. Pel que fa a la simbologia, en el fris de l'últim pis, en el punt limítrof entre la façana i l'inici de la coberta, es llegeix, en una ubicació discontínua i amb una grafia típicament jujoliana, la invocació de l'Àngelus. Ave, gratia plena, Dominus tecum. I el lloc on hi hauria d'haver la paraula Maria és ocupat per una M acompanyada del relleu d'una rosa, que hauria quedat als peus de la imatge que havia d'esculpir Carles Mani, una Mare de Déu amb el nen en braços, a la dreta l'arcàngel Gabriel, que ofereix el lliri de la puresa, i a l'esquerra Sant Miquel amb l'espasa aixecada contra el maligne que té forma de serp. Les ales dels arcàngels fan com una mena de dosser damunt del cap de la Mare de Déu. La casa estava pensada com a pedestal de la imatge de la Mare de Déu i una clara al·lusió a la Mare de Déu del Roser, una manera de recordar el nom de pila de la propietària de l'edifici. Són moltes les interpretacions que ha rebut la no realització de l'escultura de Mani. Per a uns va ser a causa de discrepàncies estètiques entre Pere Milà i Gaudí. Per uns altres, a conseqüència de la Setmana Tràgica i les revoltes populars anticlericals i antimilitaristes que van esclatar a Barcelona pel juliol del 1909. És possible que fos el propi Gaudí qui decidí no integrar aquest conjunt escultòric. Els 150 orificis de la façana i les 33 baranes dels balcons formen part d'un tot ben travat que la preeminència de l'obra de Mani hauria alterat, a banda de competir amb els cossos emergents del terrat. Darrere la modulació de l'espai lleugerament barroca que proposava, apareix l'esperit de l'art abstracte, la força de l'expressionisme, les ondulacions del surrealisme que el van menar a l'encís que ha donat peu a tot tipus d'interpretacions, des de les més oníriques i mitològiques fins a les més descriptives o mimètiques amb la natura. Tot plegat, són elements que demostren la importància que els elements naturals, la llum, el so, l'efecte visual i la religiositat, tenien per a Gaudí al moment de concebre la seva arquitectura. Aquest edifici és, de fet, un gest d'afirmació social i personal. S'havia de marcar la diferència i Gaudí va crear la casa més espectacular de Barcelona, supera fins i tot el Comte Güell, que havia trobat en Gaudí un mitjà per sobresortir damunt de la resta de l'aristocràcia. La seva importància va ser reconeguda fins i tot abans del seu acabament en ser declarada l'any 1909 de caràcter monumental, fet que l'eximia d'haver d'adaptar el seu volum constructiu a la normativa que dictaven les ordenances municipals del moment. Es va passar
a 4.000 metres cúbics sobre el volum permès. L'any 1911 va ser seleccionada pel jurat del concurs d'arquitectura de l'Ajuntament com una de les millors obres concloses el 1910. Ja el 1912, el seu valor a efectes fiscals era de 29.541.538 pessetes. Però no tothom la valorava de la mateixa manera. Molts consideraven la pedrera una autèntica aberració que trencava l'estètica de la nova avinguda. La polèmica ciutadana ha quedat molt ben reflectida en la premsa de l'època. Alguns dibuixos publicats per la premsa del moment la presenten com una mena de garatge per a dirigibles. Acudit de Picarol, publicat a l'Esquella de la Torratxa el 4 de gener del 1912, o com una mona de Pasqua. En un acudit es veu un eventual llogater que rebutjava el pis perquè li seria impossible de penjar domassos en aquells balcons la diada de Corpus. El 1910, el polític francès Georges Clemenceau la considerava aberrant. Va dir que no tornaria a una ciutat que permetia aquest tipus de construccions. Pensem que ja la casa Batlló havia estat batejada com la Casa dels Ossos i el conjunt de façanes com la Mansana de la Discòrdia. És una arquitectura davant la qual és vàlid formular tot tipus d'interpretacions. Uns la veuen com una muntanya rocosa, d'altres com un penya-segat sotmès a l'erosió del mar. Uns parlen d'onada petrificada, d'altres de perfil muntanyós de Montserrat. Uns la veuen com una catedral laica, d'altres com l'escultura abstracta més gran que existeix. Lligada als moviments de la mar, uns consideren que les ones, l'oneig, les empremtes que deixa l'aigua sobre la sorra, tenen una traça semblant a la dels ritmes horitzontals de la façana. La interpretació més geològica la vinculen a grans massissos o penya-segats. Joan Bergós parla de les penyes de Fra Guerau, a la Serralada de Prades. Joan Matamala hi associa a l'orografia de Sant Miquel del Fai. L'escultor Vicente Vilarrubias hi descobria referències del conjunt rocós de Pareix a Mallorca. L'arquitecte japonès Tokutoshi Tori la relaciona directament amb els espais caverna de les coves subterrànies. L'escriptor Juan Goytisolo la considera inspirada en els paisatges naturals de la Capadòcia. I l'escriptor Lluís Permanyer hi veu la cresta de Sant Sadurní al Vallès Oriental. Segons Víctor Scholle, la casa Milà, tant en planta com en els alçats, és com una escullera perforada pel mar, amb la façana tallada a la roca i polida per l'erosió de l'aigua d'on pengen algues metàl·liques marines i s'hi foraden finestres com ulls. De fet, és com un organisme viu de pedra, on tot es mou, de dalt a baix, de costat a costat, del davant al darrere, copsant llum i colors. És l'edifici que tanca el procés arquitectònic iniciat amb el Renaixement i és l'obra que sintetitza la saviesa científica de Gaudí, la seva capacitat expressiva i creativa i els molts coneixements que tenia d'arquitectura.